el Servei Municipal d'Informació i Atenció a les Dones ja ha presentat la darrera programació trimestral d'aquest 2024, un tríptic que des d'octubre fins al desembre ofereix propostes molt variades, com ara un taller de defensa personal, un taller de risoteràpia o una xerrada per fer visible l'endometriosi, un problema que enfronten un 10% de les dones en edat fèrtil. Aquest trimestre el programa també compta amb un taller que es durà a terme per primera vegada. Potser la innovació és el que fem el mes de novembre, que és un taller de masculinitat, és a dir, participen homes i dones, que això està bé, sempre convertir el que traiem de potencial en positiu per part de les dues parts. Aquest taller es realitzarà a l'Espai Can Prat amb l'objectiu de vivenciar com són els rols de la masculinitat hegemònica que hi ha entre nosaltres i buscar alternatives per crear espais d'escolta des de la vulnerabilitat. Tota la programació enfocada a oferir informació, formació, assessorament i atenció a aquelles dones que ho necessitin. Moltes vegades ens adrecem en el CIAT, que és un servei d'informació, només quan detectem que hi ha alguna agressió o alguna que afecta directament a la dona, però no, el servei de CIAT precisament dona informació de molts tipus, laboral, coses de família, situacions que et pots trobar tu com a dona, i el que està bé és que la gent conegui realment que és una informació addicional que troben totes les dones. El CIAT es podrà trobar a Corró de Vall, a Bella Vista, i enguany també hi seran uns dies al Casal de la Gent Gran de Llerona. L'horari d'atenció serà de dilluns a divendres, de 2:15 del matí a 2:15 del migdia.